La Segona Guerra Mundial, segona part. El desenvolupament del conflicte. L'ofensiva alemanya va començar el 1939 i va arribar fins l'any 1941. I parlarem de diversos fronts. D'una banda, el front occidental, el front de l'oest, tindrà que Polònia caurà gràcies a una tàctica com era la Blitzkrieg, que era una tàctica on els alemanys feien ús massiu dels carros de combat percutant en les línies defensives enemigues i desplaçant-se amb les tropes terrestres ràpidament sobre el territori enemic. A 1940, a l'abril, Hitler ja havia conquerit Dinamarca i Noruega. Al mes de maig llançarà l'ofensiva sobre França i els primers països en caure seran Holanda i Bèlgica. Al juny ja ocupaven París. França, el control de França, Hitler el va dividir en dues zones. França és un país molt gran, és un país poblat i veia que podria tenir un control més eficaç si dividia el país en dos. La zona nord, o la façana atlàntica, sota comandament alemany, i la resta del país i les colònies, la nova França de Vichy, governada pel general Pétain, dins de l'òrbita de Hitler, que era un general francès, que era un general que estava a favor de les idees de Hitler. La derrota de França provocarà una ràpida dimissió al Regne Unit de Chamberlain. El primer ministre havia portat a terme, el primer ministre britànic havia portat a terme una política de paipagament on no intervenia. Però va ser substituït per Winston Churchill i aquest va dir que s'havia de fer una defensa a ultrança davant dels alemanys. Per aquesta raó, Hitler es plantejarà envair el Regne Unit, però Anglaterra no era tan fàcil de conquerir, perquè geoestratègicament Anglaterra és una arxipèlag d'illes i aquest mar, aquest oceà que l'envolta és una bona frontera. I és que a més, tota anglesa hi era molt superior a l'altra. La solució que va fer va ser la batalla, perquè les tropes alemanyes passaran al canal de la Mànega, que para Europa de l'arxipèlag britànic. Tindrà lloc la batalla d'Anglaterra, un enfrontament aeri que va perdre Alemanya. El mateix any, el 1940, al juny, Itàlia entrarà en la guerra. Itàlia no estava tan ben preparada i tindrà moltes dificultats al nord d'Àfrica. Hitler enviarà a l'Àfrica Corps i tropes a Grècia davant la incapacitat de les tropes italianes. Per tant, Hitler veu que necessita més recursos per ajudar a les potències de l'eix, els italians, perquè ells sols no podien. Al front oriental ens desplacem a l'est d'Europa. El 1941, el 22 de juny, Hitler va envair l'URSS amb un exèrcit de 3 milions de soldats. L'objectiu, ocupar abans de l'hivern Leningrad, Moscou i Kíev. I és que Rússia, la URSS, igual que els anglesos tenen geoestratègicament un oceà que els envolta, un mar, que per cert, un mar complicat de navegar que els envolta, Rússia i la URSS tenen un altre factor natural, l'hivern i el fred. Un fred que fa impossible la vida. L'operació per Hitler es va endarrerir, el fam de la tardor i el fred de l'hivern va permetre reorganitzar-se els russos. I l'altre escenari del conflicte és la guerra del Pacífic. Japó era la potència més important del Pacífic. L'emperador era una figura simbòlica i en realitat qui governava era un grup de generals que exercien una dictadura. A més, Japó no té recursos naturals i la política dels generals japonesos era expandir-se fora de l'arxipèlag japonès per aconseguir aquests recursos. D'aquesta manera van ocupar Manxúria i Corea, però aquí van començar a topar els interessos dels Estats Units. El 1941, el 7 de desembre, la flota japonesa atacarà per sorpresa Pearl Harbor, la base nord-americana del Pacífic. Serà un atac molt destructiu per la flota americana, però no tant com es podien pensar, perquè els portaavions estaven fora de Pearl Harbor quan van atacar els japonesos. És cert que van enfonsar tota la flota americana, però no els seus bucs més insígnies, bucs més potents com els portaavions. Per tant, l'atac va ser molt dur, va ser un cop dur per als Estats Units,
però no tant com podia haver estat si estiguessin al port els portaavions. Els Estats Units no hi ha un altre que entrar a la Segona Guerra Mundial al bàndol dels aliats. I arribem a la victòria aliada entre els anys 1940 i 1945. L'any clau serà el 1942. Els de l'Eix fan una empenta molt ferotge. Recordem que les potències de l'Eix són Alemanya, Itàlia i Japó. Durarà fins la primavera i tindrem tres escenaris molt claus. Stalingrad. Stalingrad era un lloc clau per assegurar-se el petroli del Caucas. Per tant, controlar aquella ciutat era controlar l'abastament del petroli. No cal dir que sense petroli no hi ha benzina i sense benzina cap màquina de guerra es pot moure. Al front oriental, els alemanys buscaven aquesta reserva de petroli, però van fracassar la conquesta de Stalingrad. Una conquesta que, a més, aquesta ciutat, recordar que és clau per controlar el riu Volga, de tal manera que van perdre el 6è exèrcit de von Paulus, que va capitular el gener de 1943. Va ser una dura victòria en una batalla ferotge pels alemanys. Un altre escenari clau, l'Alamein, l'Àfrica Corps, l'exèrcit de Hitler, l'exèrcit alemany, volia també controlar el petroli d'Orient Mitjà i es va llançar a conquerir Egipte, però va fracassar. I l'altre escenari l'hem de buscar al Pacífic, i aquí no serà Alemanya, sinó serà el Japó. Midway, al Pacífic, l'ofensiva japonesa va saturar a la batalla del Mar del Corall. Veiem la superioritat dels portaments supervivents de Pearl Harbor. Els japonesos van intentar conduir-los a un parany a Midway, però la flota japonesa va ser descoberta i enfonsada. Com he dit abans, la derrota a Pearl Harbor dels americans no va ser tan derrota, perquè van sobreviure els portaavions, i precisament van ser aquests portaavions els que després van portar a la victòria a la batalla de Midway. Arriben al 1943 els contraatacs aliats. A Rússia, l'exèrcit alemany intenta una última ofensiva, però són derrotats a la batalla de Kursk. A partir d'aquest moment, Alemanya passa a l'ofensiva. A més, des d'Àfrica, els aliats comencen la invasió d'Itàlia. Els alemanys se'ls saturen a Monte Cassino i van aconseguir mantenir el nord d'Itàlia. Al Pacífic, els aliats frenen la japonesa a la batalla de Guadalcanal i comencen un atac per mitjà de la tàctica dels salts de granota del general MacArthur. Què consistia aquesta tàctica? Consistia en anar conquerint illes i assegurant-se una zona. Una vegada que s'havia conquerit aquella illa, se saltava una altra illa i s'anava ampliant el territori. Les ofensives finals aliades, 1944-1945. Rússia inicia una ofensiva de molt èxit que el porta a les portes d'Alemanya. Els aliats veuen que Alemanya no té capacitat de resposta i que l'URSS arribaria a Alemanya abans que ells. Per tant, era una amenaça per ells. Eren aliats, però eren enemics. L'URSS i els Estats Units eren dos potències totalment diferents i tenien dues ideologies totalment diferents. Per tant, quan veu els Estats Units que l'URSS està a punt d'arribar abans que ells a Alemanya, comencen una tàctica, la del desembarcament de Normandia, 6 de juny de 1944. Les tropes aliades desembarquen al continent europeu, a la costa francesa, per Normandia, i ja planten el peu a Europa. Alemanya intentarà un últim atac a la batalla de les Ardenes, però fracassaran. Els aliats bombardejaran, arrasaran les ciutats alemanyes, i quan dic arrasaran és que no quedaran edificis en peu. Una nova ofensiva soviètica els portarà a assetjar Berlín i ja Hitler es veu envoltat, els soviètics estan ja dins de la ciutat, molt a prop del seu búnquer, i el 30 d'abril de 1945 Hitler es va suïcidar i Berlín caurà el 2 de maig. També rendirà l'exercit del nord d'Itàlia, on Mussolini va ser enxampat i va ser afusellat, i al Pacífic els Estats Units continuaven el seu avanç per a costa de moltes baixes. L'exèrcit japonès tenia ordre de resistir fins a la mort. De fet, el tarannà, la filosofia japonesa, rendir-se és un pecat, ningú es pot rendir, per tant ja anava dins del seu esperit de batalla.
no es rendien. Per tant, els Estats Units, al Pacífic, han de buscar una solució. I per evitar més baixes, el president Truman ordena l'ús de la bomba atòmica que va destruir les ciutats d'Hiroshima i Nagasaki el 6 i el 8 d'agost de 1945. Una destrucció total que va comportar a Hiroshima moltíssimes víctimes i 2 dies després a Nagasaki unes altres tantes, entre 60.000 i 40.000 víctimes en cada ciutat van morir. Davant d'això, el Japó es rendirà i el 2 de setembre de 1945 finalitzarà el conflicte. Moltes gràcies per la vostra